Un plaer tornar a estar a aquesta que va ser la meva casa durant un temps, a la Generalitat. Tot i que, com deia el Jesús, la meva experiència professional ha estat sobretot en l'àmbit local. Estic ara a l'Ajuntament de Barcelona, però he estat en tres ajuntaments. Per tant, se m'ha trobat més còmode en l'àmbit local que no a l'autonòmic. En tot cas, el Jesús em va demanar parlar del model de competències des de la perspectiva del desenvolupament. Intentaré explicar-vos en aquest quart d'hora quina és la nostra experiència en aquest àmbit específic. Tot i entenent que quan parlem de formació, quan parlem de desenvolupament de persones, parlem de moltes més coses. Parlem de moltes més coses, que sí que apuntaré alguna qüestió. En tot cas, aquesta idea que l'hem utilitzat de forma sistemàtica en la nostra organització i és traslladar a l'organització, sobretot per què fem formació. Vull dir que la formació des del nostre punt de vista ha de respondre essencialment, no únicament, però essencialment a tres finalitats. La formació ha de respondre a les necessitats de l'estratègia de la pròpia organització, ha d'ajudar les persones en la seva funció, en la seva tasca, en el seu lloc de treball, i aquí és on ho vinculem, aquesta idea de les competències, siguin les pròpies competències com les entenem clàssicament, o les funcions des del punt de vista més tècnic, o per l'actualització del coneixement. Fem més accions de formació vinculades als temes d'acollida, als temes de promoció professional, als processos de selecció, com pot fer l'escola, etc. Vull dir, fem moltes més accions vinculades a altres elements que podríem incorporar aquí, però aquests són els tres elements més importants. Important també destacar que el que hem de tenir molt clar és que aquestes que són les utilitats que ha de trobar l'organització de la formació les hem d'equilibrar amb la utilitat que han de trobar les persones de la nostra organització quan també s'adrecen a l'oferta formativa. Per tant, aquest equilibri entre la utilitat que ha de trobar l'organització i la utilitat que han de trobar les persones hem de cercar-lo sempre. I aquí ja us traslladeu una idea que sortirà una mica del debat i que abans ho hem comentat amb el cafè que fèiem, i és que a l'Ajuntament hem abandonat aquella vella metodologia de la detecció de les necessitats formatives. Allò que els que us dediqueu a formació a les vostres organitzacions havíem començat a fer durant molt de temps, que és com fem la detecció de les necessitats formatives i a partir d'aquí preparem tota la nostra oferta formativa. Bé, dit això, la visió que us traslladaré intentarà ser molt pràctica i només no m'entretindrem tota la presentació que us hem portat, l'hem posat perquè la tingueu a la vostra disposició, sinó amb algunes idees. La primera és aquesta: el nostre pla de desenvolupament s'estructura a partir d'aquests tres vectors, o sigui, els nostres valors corporatius, els nostres eixos estratègics i, sobretot, com s'ordena tota la nostra oferta formativa a partir dels rols que tenim identificats a la nostra organització, siguin els rols vinculats al lloc de treball o siguin els rols des del punt de vista també organitzatiu. Per tant, aquest és el mapa a on s'integra tota l'oferta de desenvolupament que fem a l'organització. Una organització que, com veieu, l'oferta que nosaltres gestionem des de l'àmbit de desenvolupament s'adreça a 9.000 persones. No és tota la gent que treballa a l'Ajuntament de Barcelona, en sentit ampli. Nosaltres tenim unes 13.000 persones a tota la nostra organització. Fora d'aquest sistema estaria l'àmbit de les empreses municipals. Aquí estem parlant de tota l'oferta formativa vinculada a l'àmbit del que podem entendre funció pública. Per tant, l'Ajuntament pròpiament dit, els instituts, organismes autònoms, entitats públiques empresarials i, en alguns casos, alguns consorcis. Per tant, ens estem adreçant a 9.000 persones amb tota una estructura que no m'entretindré. Una de les primeres decisions estratègiques que vam prendre quan vam començar el projecte amb el que estem immersos va ser una qüestió que només l'explico perquè segurament tot el que hem fet seria impossible sense aquesta decisió, que va ser apostar per reformar completament els sistemes d'informació. Això ho vam començar el 2008, el 2008 vam fer una aposta estratègica pel sistema de SAP, Recursos Humans, i res del que us explicaré seria possible amb sistemes d'informació
basats, diríem, en la formulació de fa 30 o 20 o 30 anys. Vull dir, per tant, aquesta va ser una primera decisió estratègica. La segona era estructurar tota la nostra organització d'acord amb un model d'ordenació dels nostres recursos humans. Veureu que apareixen en les paraules SAP i SOM, que són dos conceptes que en la nostra organització han esdevingut molt populars. Dic això perquè aquestes decisions estratègiques que vam prendre l'any 2008 ens han permès assolir una fita que semblava impossible en aquell moment, i és que en aquests moments a l'Ajuntament de Barcelona, en aquest àmbit organitzatiu que us expliquem, només hi ha un pla de formació. No hi ha 15, 20 plans de formació. O sigui, hi ha un pla de formació que integra dues visions. La visió transversal, que respon a aquestes finalitats, i la versió sectorial, per tant vinculada a la finalitat específica de la Guàrdia Urbana, de les escoles de Bressol, de l'àmbit de serveis socials, etc. Per tant, hi ha aquesta visió combinada. Però, a més d'aquesta visió integral del pla de desenvolupament, i per tant que és un pla que integra tota l'oferta formativa, també a partir del treball que vam fer amb l'ordenació dels nostres recursos humans i que vincularà amb aquest model de competències, hem pogut ordenar la formació per individus, per llocs de treball. I per tant, un pot veure la formació que es fa en el conjunt de l'Ajuntament i a més pot veure la formació vinculada al meu lloc de treball. Per tant, és una visió, diríem, molt global, diríem, i a la vegada individual. Vull dir, aquesta doble idea sí que us la volia transmetre. Un altre dia, si el Jesús vol, vindré a explicar-vos el sistema d'ordenació, perquè crec que també és una part important, però passaré, en tot cas, d'aquests tres vectors que us deia, estratègic, funcions, competències i actualització de coneixements, centrar-me una mica en el tema de competències, no, que és dins del nostre sistema d'ordenació un dels elements més importants, que és omplir d'un contingut sistemàtic i homogeni a tota l'organització els diferents llocs de treball que tenim a l'Ajuntament. A l'Ajuntament hem identificat 140 llocs de treball. Vull dir que aquestes 9.000 persones que tenim en l'Ajuntament les ordenem en 140 llocs de treball, i aquests llocs de treball tots tenen identificades unes funcions i unes competències, allò que es fa i com es fa. Val? Per tant, el pla de formació, des d'aquest punt de vista, és aquesta visió que es vol traslladar, està completament connectat amb el sistema d'ordenació dels nostres llocs de treball. Val? No m'entretinc a explicar el model de competències ni el model de funcions. Em sembla que també, si com us dediqueu a aquesta feina, ja en sabeu. Però sí que és veritat que una de les inversions més importants que vam fer a l'Ajuntament va ser definir el nostre propi diccionari de funcions i diccionari de competències. Per tant, hem construït un univers finit i predictible de totes les funcions i totes les competències que tenen aquests 140 llocs de treball. I no només els hem definit, sinó que hem definit, a més, els nivells que poden tenir cadascuna d'aquestes competències o els factors claus d'èxit que han de tenir les funcions, i així com les seves evidències de compliment o comportaments. Vull dir, per tant, baixant a un nivell d'operació que ens permet després treballar formació, treballar selecció, treballar mobilitat, o sigui, operar amb les diferents polítiques de recursos humans. Dit això, si algú té interès també, vull dir, està disponible, en aquests moments em sembla que també en entorn web, el diccionari de competències, el diccionari de funcions, vull dir, per tant, és una eina que està definida i és coneguda i reconeguda per tota l'organització, i aquí teniu una mica una mostra del que seria la definició d'una funció, els seus factors claus d'èxit i les evidències de compliment tal com estan descrites en el nostre diccionari i com estan vinculades a cada lloc de treball. No m'entretinc perquè si no sí que em passaria d'aquest quart d'hora. Per tant, aquí veieu una mica una pinzellada de tot el que té a veure amb les funcions i les competències com estan definides en el nostre model. Llavors, definides aquestes funcions i aquestes competències, el que sí que hem posat en marxa és, escolta'm, com realment li donem operació al
pla de formació. I per això us deia que hem eliminat aquell vell sistema del procés de detecció de necessitats formatives. I per tant, el que hem fet és obrir un sistema, en el que els sistemes d'informació és veritat que ens han ajudat, a partir del qual cada persona, en funció del lloc de treball, les funcions que té assignades i les seves competències, és capaç d'analitzar de forma individual el gap que pugui tenir i per tant identificar també a partir d'aquí els punts forts o punts a millorar. Sobre aquesta identificació, el que proposem a l'organització és que a més la posi en comú amb el seu cap immediat i que a partir d'aquest debat entre el comandament i la persona, el col·laborador o col·laboradora, surti el pla de desenvolupament individual. Aquest pla de desenvolupament individual suportant el sistema és el que ens permet dibuixar el núvol de necessitats formatives que tenim a l'Ajuntament i sobre aquesta base opera el nostre Departament de Formació per intentar construir i ordenar aquestes demandes que ja no ens arriben en funció d'una metodologia com era aquella de la necessitat de la identificació de les necessitats formatives, sinó a partir de les necessitats reals identificades per cada persona en el seu lloc de treball. Com us deia, això està suportat en el sistema, les persones a partir d'aquí identifiquen l'oferta formativa vinculada al seu lloc de treball, poden veure tota l'oferta formativa que tenen amb el seu abast i proposen a partir de l'acord amb el seu comandament una mica inclús el seu ordre de prioritats. A partir d'aquí fem la diferent gestió d'aquest sistema. Què ens ha permès aquest model? Per una banda, realment ajustar oferta i demanda, intentar realment trobar aquest punt d'equilibri, com us deia, d'utilitat entre la persona i l'organització. Dos, facilitar el compromís dels comandaments i les persones en aquest procés, que eren dos processos que, malgrat que la gent que s'hi dedica a formació insistia en la necessitat de la implicació dels comandaments en el procés de desenvolupament del seu equip, hi havia una certa resistència. Aquest model ens ha ajudat a trobar aquest punt de trobada. I per últim, ja per anar acabant i en tot cas cedir la paraula als altres ponents, un apartat important que és com desenvolupem les persones. I aquí una pinzellada, perquè un dels programes que estem posant en marxa és aquesta idea que el desenvolupament no està vinculat a la formació tradicional, sinó que hem volgut vincular la idea de desenvolupament a aquests tres conceptes, que és la pràctica, la consulta i la pròpia formació. Vull dir que el desenvolupament no és únicament fer formació, sinó que de vegades és fer coses, vull dir, i sobretot quan treballes competències o desenvolupar una determinada consulta, i que el que hem construït és una guia a disposició dels comandaments i de tota l'organització que permet accedir a tota una sèrie de recursos disponibles per a les persones en funció del seu propi pla de desenvolupament que ha anat identificant. Aquí us hem posat alguns exemples que tampoc m'entendré. I ara sí, ja per acabar, dir-vos que una altra de les apostes estratègiques que hem posat en marxa en aquest procés i que està pràcticament ja en marxa és sobretot intentar maximitzar el propi coneixement intern amb la idea dels formadors interns. Aquí sí que és veritat que la nostra oferta formativa va des de la formació presencial, la formació en format learning, des de la formació tradicional en aula o el coach, o fins i tot tenim experiències de mentoring, treball en grup, intentem utilitzar comunitats d'aprenentatge, etc. Vull dir que fem servir qualsevol tipus de metodologia, però el que sí que hem volgut sobretot és apostar en aquests dos últims anys per aquesta idea dels formadors interns i per tant aprofitar al màxim el coneixement intern per posar-lo en valor en aquest àmbit. En aquests moments tenim 131 persones dedicades, no dedicades, sinó que compatibilitzen la seva funció amb aquesta idea de formació interna i que realment ha estat un element
molt ben valorat per l'organització i per les pròpies persones que participen. Per part meva, si us sembla, per donar-vos una pinzellada de lo que estem fent a l'Ajuntament, sembla que seria interessant i en el debat tindrem oportunitat. Gràcies, Carles. Com a input ha estat molt bé. Ara, passem de seguida, canviant el xip, Agustín, tu tiempo.